Ho tenim tot per aquesta renovació, amb molta inspiració. Gran canvi per a dos. Reforma en equip, cuina amb passió. Un bany super top, queda la perfecció. Bona nit, benvinguts a l'entrevista d'avui dimarts. Avancem cap a la Setmana Santa i els primers actes de Setmana Santa. Alguns s'han fet ja el cap de setmana, però el dia inaugural amb el pregó de Setmana Santa, la Setmana Santa gironina, arribarà aquest dijous a les 19:30 a l'Auditori Josep Irla, i el pregoner de la Setmana Santa gironina serà Xavier Serra Besalú, professor de filosofia i director de l'Institut Salvador Espriu de Salt. Important dir Xavier Serra i Besalú. Primer de tot, benvingut a Televisió de Girona. Molt bon dia. Dic important, perquè hi ha un altre Xavier Serra que està ficat en tema de Setmana Santa, que és el president dels Manaies, i això en algun cop ha confós qui acabarà sent el pregoner. Certament. Primer de tot, com acaba sent un pregoner de la Setmana Santa gironina? Té relació amb confraries? Habitualment va a la processó del Divendres Sant? No, realment no tinc una relació amb cap confraria. Soc de Girona. Em sembla que un dels ingredients que poden ajudar a que t'ho proposin i que d'alguna manera t'emboliquin amb aquest repte, no?, és ser de Girona o tenir una relació amb Girona. I després, el fet de, bueno, un recorregut vinculat a Girona, ara estic a Salt, però en el món de l'educació, etcètera, m'estimo molt la ciutat i tinc certa relació amb la vida, diríem, cristiana de Girona, però no estic en cap confraria en concret ni en particular. Sí que vaig a la processó com un gironí més. És dels gironins que ho fa per devoció, ho fa per tradició, perquè això són d'aquests conceptes que habitualment quan passa per aquí el president o abans de la presidenta de la Junta de Confraria, són coses que posem sobre la taula. Tot i que d'això en parlaré una mica, espero, en el pregó. És ben cert que hi ha molts motius per anar a la processó. Hi ha el turista, el passavolant, el que li agrada la cosa folclòrica, el que porta els nens, el que va per conviccions religioses, espirituals. Jo crec que una de les coses boniques de la processó, de la Setmana Santa aquesta i d'altres llocs, és que és una confluència de persones molt diferents. Tu estàs allà, potser no participant directament, però sí assistint, vivint la processó, i pots preguntar al del costat aquest per què està aquí. Llavors això fa que sigui una mena de confluència de diverses raons folclòriques, tradicionals, espirituals, de curiositat també, no? Fins i tot, com sabem, hi ha gent que quan passa la processó estan asseguts en una terrassa o en un lloc i s'ho miren com dient quina cosa més curiosa, més estranya, no? Jo crec que això és bonic, sempre que hi hagi respecte i convivència, no?, també en aquests casos. No sé si això formarà part d'aquest pregó, sense avançar-nos, perquè òbviament serà dijous quan es farà aquest pregó i quan es coneixerà, però cap on anirà el pregó de Xavier Serra? La idea fonamental és que els pregoners de la ciutat de Girona de la Setmana Santa que ha estat estudiant són persones brillants. Han estat escriptors, periodistes, persones del món religiós, brillants tots ells, no? Llavors, jo com pensava cap on enfocar-lo, pensava en dos temes. Un és el que conec una mica més, que és la meva feina, no?, de professor de filosofia a un institut i viure amb gent de tarannàs molt variats. I l'altre aspecte, que també jo crec que és interessant, és quines coses de Girona, molt de Girona, d'aquestes que ens enamoren d'aquesta ciutat, potser encara no s'han tractat en un pregó de Setmana Santa. Llavors, no avançaré massa, perquè potser no és el moment, es podrà després llegir, espero, però sí que parlar d'alguna cosa de Girona que és, no sé si única, però molt singular, i des d'aquí enganxar-ho amb el significat de la processó i de la Setmana Santa, que el pregó, en el fons, és un anunci, un despertar. Doncs haurem de veure cap on anirà aquest pregó. Però en fi, coses de Girona, sobretot, coses de Girona vinculades amb el fet. Per altres feines professionals, durant molts anys vaig cobrir el pregó de Setmana Santa i realment, ho comentàvem abans de començar, recordo molt Narcís Verdalet, el forense, que va ser un dels pregoners fa una colla d'anys, que va fer una dissecció, diguéssim, del que hauria el que va patir Jesucrist mort crucificat, amb les ferides que anava rebent, no? Va ser diferent, no? Una mica portant-la també cap al seu terreny. No va en aquesta línia, però és molt interessant, perquè realment pots trobar coses que
que la gent la poden impressionar o interessar, com a mínim que et desperten. Eh? Un pregó és un despertar. Deia, professor de filosofia, sí. Li volia traslladar, filosofia i fe s'assemblen? Aquest és un tema molt antic, eh? Des de la més antiguitat. Bueno, de fet, la filosofia, diríem, és una reacció contra certs moviments mitològics, no?, de caràcter religiós, però sense anar tan lluny, podríem dir que al llarg de la història de la filosofia hi ha hagut sovint una confrontació, no?, a l'època romana, no?, entre els apologistes cristians i els romans pagans, més tard a l'època medieval també, la religió impregnava molt la vida, en fi, totes aquestes coses que hem estudiat o que la gent ha estudiat a la secundària. El que sí que és clar és que hi ha un cert moment, amb la Il·lustració, al segle XVIII, que hi ha un enfrontament entre l'actitud religiosa de fe, de creença, i aquell saber més il·luminista, més radicalment racional, que és una mica anticristià, no? Antifè. No? Aquesta cosa segueix fins ara i encara avui dia existeix aquesta tensió. No? D'això sí que en parlaré breument, espero, no?, en el pregó, però aquest és un tema real. Ara, de debò que la filosofia i la creença, és a dir, la racionalitat i el refiar-se d'algú, d'un missatge, no haurien, per definició, d'entrar en contradicció. No? Una de les coses bones de la filosofia és que et permet contrastar idees, reflexionar-hi sense esvalutar-se. No? Quan parles de futbol o quan parles de música, a vegades t'enfades i deixes portar per les emocions. No? La filosofia ens permet agafar una distància i analitzar-ho. No? Per tant, no hi ha d'haver-hi contrast en el sentit radical de destrucció de l'un o de l'altre, però sí que és molt bo que hi hagi, penso jo, aquesta mena de distinció entre el que jo crec i el que jo raono i entenc. Que no tenen per què ser contraris, però són dues maneres diferents d'accedir-hi. No? Com que estem en matèria religiosa a través de la Setmana Santa, un quan fa classes té la sensació que fa prèdiques, o cada cop menys, perquè també el sistema ha de canviar, s'ha d'intentar fer participar els joves, i que no sigui doncs, això, aquestes classes més magistrals, que potser complica, diguéssim, que els alumnes estiguin realment atents amb aquests estudis que ens diuen que l'atenció dels humans, de fet, és de molt curta durada. Una de les coses que cal tenir clar és que quan estàs fent qualsevol mena d'explicació a classe, no?, hi ha un cert moment en el qual l'atenció baixa. I si detectes això a temps, abans que sigui massa tard, pots rectificar i explicar anècdotes. Jo crec que, senzillament, el professor no ha de ser un predicador, ni de coses religioses, que, per exemple, en el meu cas concret del meu institut no tindria massa sentit per la composició sociocultural i religiosa, també, de l'alumnat que tinc a l'institut, del qual estic molt orgullós, però no tindria cap sentit. No? Però tampoc ha de ser una cosa en la qual es defugen els temes vitals. No? Una de les coses més tristes seria una educació desenganxada de la vida de les persones. Ara, per exemple, hem començat a celebrar el Ramadà. El Ramadà ha modificat la vida diària, i els divendres en concret, del meu centre educatiu moltíssim, i negar això seria com voler no veure la realitat de les coses. No? Per tant, ni predicar, ni tampoc adoctrinar, sí, entendre, acceptar, obrir. No? Jo crec que una de les coses més boniques de l'educació ara mateix és aquesta diversitat metodològica, de continguts, també de valoració de les persones, no?, intentant treure aquelles competències, que ara és el tema de moda, no?, les competències que ha de tenir la gent. No? Per tant, aquest equilibri, que no és fàcil, però és possible. Com es diu aquesta interculturalitat que teniu en el vostre centre? Sí. Quan s'acosta la Setmana Santa, també s'hi acosta de manera diferent la gent? Això ara, amb l'inici aquest del Ramadà, tenim la Setmana Santa doncs, en què no sé si molta gent comprarà encara la palma i s'anirà a venir als Rams o ja seran molt poquets. Allò tenint en compte de secundària, que potser primària encara per tradició ho fa molta gent i potser secundària doncs, ja són més escassos. Una de les coses que no fem nosaltres és ni estadístiques ni preguntar en què creus i en què deixes de creure. No? El que és evident és que en el centre educatiu on treballo, i estic molt a gust i treballo amb quasi 100 docents, també molt diferents entre ells, no? Allà hem d'aconseguir un equilibri molt gran entre una gran proporció de persones que són d'una religió que no és la cristiana i que la viuen amb un gran seguiment i que és una cosa que és bonica de veure, alguns cristians que també, com a minoria, en aquest cas, minoria, són respectats i valorats, altres persones que també hi ha agnòstics, indiferents i d'altres religions més minoritàries. També, no? Llavors, aquesta convivència que podria semblar molt difícil, si l'enfoques bé, si la planteges bé, és molt interessant, és enriquidora. Sempre que hi hagi respecte. No? Una de les coses més impressionants que jo he trobat sempre és que parlis amb l'alumne o el professor o amb la família, que parlis, arriba un moment en el qual arribes a un punt en què et poses d'acord. No? I això és una mica, també em sembla, el sentit de les manifestacions públiques de la religiositat.
perquè això també en parlaré, però clar, aquí hem de mirar de no avançar massa. Sí, avançar molt, no, fer molts spoilers no, però potser ens mira algú que dirà, escolta, ha avançat alguna cosa que jo hi aniré, aquest dijous. Les manifestacions públiques tenen un caràcter, una visibilitat que fa que la gent pensi. I això és una cosa molt interessant, no? La Setmana Santa és una tradició, però també és un despertar a la reflexió i a la consideració, no? Pels cristians i també per altres persones, per què no? Sí que hi ha un gran desconeixement de la Setmana Santa, tot i que les confraries, la Junta de Confraries, ha editat llibrets per infants i intenta divulgar el contingut, el sentit d'aquests dies, no? Hi ha un gran desconeixement entre la gent jove, hi ha una espècie de forat, no?, entre els avis, podríem dir, i la gent més jove, no? És així. No sé si, com a professor de filosofia, si parlem de Merlí, Merlí és un profeta, després si l'hem de considerar profeta bo, profeta dolent, profeta que es van creure alguns quants o una cosa que ja ha passat. Això ho han notat a les classes de filosofia. Sí. Vols que digui la veritat o sí, principi, políticament correcte? Si vol la veritat, millor, no? En principi, perquè sí. ara doncs, que ha passat potser una mica l'auge aquell inicial, no? que sí que han seguit fent. Merlí va ser un esdeveniment mediàtic a la televisió, amb una audiència increïble. Merlí va despertar l'interès per les classes de filosofia. Jo he escrit i he parlat bastant contra l'estil de la sèrie, que estava molt ben feta, però contra l'anti-Merlí, em deia algú, no?, alguna vegada. I per què? Doncs perquè en realitat la sèrie agafa la filosofia com una espècie de panorama de darrere que serveix per una història que en el fons és una història d'adolescents i de professors una mica estrambularis i singulars que ha sigut molt tractat aquest tema. No? Llavors, què passa amb aquesta sèrie? Que el professor fa unes classes formidables de 60 segons. I la realitat no és aquesta. La realitat és que les classes són d'una hora, són més profundes, i no dius només tres frases i amb uns alumnes que estan tots molt atents i tal, no? Per tant, Merlí no acaba d'agafar la realitat dels instituts. A més, els instituts no passen les coses que passen en aquella sèrie. No, en fi, no cal detallar, però sí. Hi ha tota una sèrie d'assumptes una mica al límit, no? El que sí que és cert és que ha despertat l'interès i que algunes persones, com que cada episodi tractava més o menys, no?, d'un filòsof i tal, s'han interessat per temes, no? Per tant, no sóc entusiasta, conec a les persones que han fet la sèrie, que hi han treballat, bastantes persones, i els hem portat aquí a Girona, també. I, per tant, crec que és una cosa que pot ser bona, però no ens deixem entabanar per aquestes coses. El món real és una mica diferent. Tornem a la Setmana Santa, ens hem anat aquí via Merlí, aprofitant aquesta connexió que hem buscat a la filosofia i la fe, i, per tant, li volia traslladar. Què recorda Xavi Serra, de les Setmanes Santes gironines, com a gironí? Era d'aquelles... Jo recordo la meva infància i joventut. Jo recordo perfectament... Bueno, primer, que Girona és una ciutat extraordinària, és una ciutat meravellosa, té la mida ideal, etc. Però jo de la meva joventut, de la Setmana Santa, recordo, per suposat, no?, per descomptat, no?, el tortell del Dia de Rams i la Mora de Pasqua, etc. Però recordo les persones que anaven amb el cucurutxi, que veies que els peus portaven unes cadenes, que eren penitents. Recordo els manaies, que són brillants, acompassats, impressionants, impactants. Recordo perfectament aquells passos que pujaven. Jo, l'altre dia encara ho preguntava, no? Jo recordo que alguna vegada els havia vist pujar pel carrer de la Força i algú em diu, això és impossible. Dic, no, és possible perquè jo ho recordo, si no és que ho he recreat, no? I sobretot recordo el que també la pregonera d'any passat, que ho ha fet molt i molt bé, parlava, no?, dels silencis de la Setmana Santa, no? Era un moment en què, com, bueno, fa anys, quan érem joves, no?, el silenci s'imposava a la ciutat, fins i tot en els espectacles o en les diversions, no? Llavors, això ho recordo com un moment que era un moment de parada i de pensar. Això una mica s'ha perdut, però es recupera justament el divendres sant, amb la processó. Sí, sí, per exemple, l'escena del Crist adjacent, quan puja l'escala, és un moment que algun cop ho hem comentat en alguna altra entrevista que venia a Tom a comentar-ho, que jo no ho havia vist, ho vaig poder veure fa 2 o 3 anys, i realment és que impressiona, i aquest any, doncs, amb nova escena, ho vam repassar-ho la setmana passada amb David Florià, que va passar per aquí per explicar els actes, i s'havien presentat al matí amb aquesta nova escena, amb aquest retrobament de la Verge Maria amb Crist, que serà una de les escenes que es podran veure al final de la processó del divendres sant. Sempre Agoner participarà encara més activament o farà allò que feia habitualment a Sempre Agoner? Doncs mira, no ho sé gaire bé, però sí que està clar que a mi, personalment, aquesta espècie de, no sé com dir-ho, de repte o de... No, d'embolicada, per ser clar, no? De fer això, que primer em va sorprendre molt, sincerament. Jo pensava que algú es havia equivocat
I llavors vaig pensar, mira, si t'ho demanen, a vegades en la vida també has d'acceptar les coses, no? Llavors, el preparar-ho a mi m'ha anat molt i molt bé. Mira, he aprofitat per llegir no només altres pregons, evidentment, sinó també bastanta bibliografia, històries, no? De com, per exemple, fins l'any 36, fins l'abril del 30... Perdó, fins l'abril del 31, hi havia dues processons a Girona, la del dijous i la del divendres, no? També he repassat coses relatives als passos, els 12 passos, els 12 passos que ara surten, no? Que no sempre han estat aquests, que s'han refet. Llavors, tot això m'ha portat a considerar que potser a vegades tenim coses aquí a la ciutat que les hem de viure més, perquè ja les vivim, però és que n'hi ha tantes de coses. O sigui, és un món, la complexitat del món actual provoca un desconcert a vegades, no? I l'accés de coses, d'activitats, que et desconcerta. Jo crec que val la pena ser-hi. El que no sé és exactament què faré. Haurem de veure a nivell familiar i a nivell de possibilitats, no? Ara, però, si sens dubte, s'ha de viure. Conjuminar d'una manera i una altra, doncs, aquesta Setmana Santa gironina, no? Allò que diem, no? Sigui per tradició, sigui per devoció, sigui per fe, sigui per amistat, perquè doncs, molts ho faran perquè coneixen manalles, perquè coneixen gent que porta els passos, perquè coneixen gent que per molts vincles. És una cosa també curiosa, no? Que encara que vingui gent de fora, o que hi hagi persones que potser... Hi ha un vincle comú. És allò de dir, bueno, hem d'arribar fins aquí, fins a les escales de la catedral, d'on s'ha sortit, i s'ha d'arribar junts, amb ordre, i conec algunes persones que ho estan preparant. D'aquestes persones que no surten aquí a explicar ni a parlar, però que són els que treballen de debò, tots treballen, però aquests són els que estan... I que es fixen en cada detall, no? Des de coses de seguretat, fins a aspectes de com ha d'estar ben posades els ciris o els passos, no? De vestir-se bé. No? L'altre dia estava veient unes fotografies molt maques de com els manaies, abans de sortir, s'arreglen i s'ajuden els uns als altres per la indumentària. No? Tot això crea uns vincles que van molt més enllà de fer una cosa. No? És una mena de voluntariat, de religió tradicional, aquesta és la paraula una mica, no? de tradició religiosa de la ciutat. No? Que així és. Veurem doncs, quantes persones sortiran a aquesta processó del Divendres Sant, per exemple, aquest miler pràcticament assegurat, i després, depenent d'aquestes qüestions, a vegades de logística familiar, a vegades si ha de fer més bon temps, més mal temps, ha de fer, si la gent se'n vol anar més de vacances o no, acaben sent 1.200, 1.300 els participants d'aquesta processó del Divendres Sant, més enllà doncs, de tots els actes que es fan, com l'Expo Santa, com l'entrega del penó, que és d'aquestes tradicions gironines, no? que potser no hi ha ningú a la família que hagi estat mai manaia, però hem firmat com els manaies doncs pràcticament cada dimecres sant, quan es fa l'entrega del penó. Xavier Serra Besalú, gràcies per haver passat per Televisió de Girona, que vagi molt bé aquest pregó de la Setmana Santa. Esperem. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Ja ho saben, si els hi ha picat el cuquet, volen sentir aquest pregó a l'Auditori Josep Irla, de la Seu de la Generalitat, a 8:15 és quan es farà aquest pregó, aquest inici de la Setmana Santa gironina, amb Xavier Serra i Besolí, que avui l'hem tingut amb nosaltres. Demà, més entrevistes després de les notícies vespre. Gràcies i bona nit.